flamenc, folk i jazz, de les veus i guitarres de Sílvia Pérez i Toti Soler, va ser el que vam poder escoltar a l'obertura del Festival de Música de Cardedeu. Sílvia Pérez, des de ben petita, va estar relacionada amb el món de la música. De pares músics, va començar a fer concerts als 12 anys. Tant el meu pare com la meva mare sempre han estat molt involucrats amb el tema de l'art. El meu pare era un guitarrista d'havaneres, investigador de l'havanera, que s'anava a Cuba, té un arxiu de moltes cançons. I amb ell és amb la persona amb la que vaig fer els primers concerts, no? Jo em relacionava amb ell mitjançant la música, no sé, les tavernes, no? A Palafrugell, jo cantava amb ell, que de fet sempre intento retrobar aquest punt de proximitat i de família, no? Que sempre intento que la gent estigui molt a gust. El meu pare li encantava la música, era molt discret, molt humil, però molt de gust. La meva mare és una artista, també sempre està molt... tant a la meva germana com a mi ens feia fer de tot, fèiem dibuix, ceràmica, ball, saxo, piano, tot, tot. I ella havia fet història de l'art, llavors estava molt interessada en que sapiguéssim opinar sobre les coses, sobre la bellesa de les coses i dir la nostra. I una manera de comunicar-nos amb la família era mitjançant la música, no? Fèiem reunions i cantàvem tots, la meva germana, la meva mare, el meu pare, i és algo familiar, vull dir que a part de ser una vocació i una cosa que m'ha agradat aprendre, estudiar com a carrera, és una manera de comunicar-te amb la gent que t'estimes. L'any 2009 va rebre els premis Altaveu i de composició Miquel Martí i Pol,